Els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa alerten de la precarietat que està patint l'atenció primària a la ciutat. Tot i reconèixer que és una situació que es viu arreu de Catalunya, destaquen que en els CAP del Consorci es donen uns factors afegits que la fan especialment greu. En un comunicat conjunt, Metges de Catalunya i l'Associació Professional de Facultatius denuncien que en els últims anys no s'han cobert les jubilacions del personal a càrrec de l'Institut Català de la Salut. Com a conseqüència de l'absència de substituts, avisen que al Capçal Llàtzer hi ha més d'11.000 persones sense metge de família o pediatre assignat formalment. A més, afegeixen que la manca d'autonomia en la gestió del consorci provoca que l'empresa no pugui abordar més contractació de personal. Per aquest motiu critiquen que l'Ajuntament de Terrassa, a través de la Fundació Sant Llàtzer, hagi cobrat en els últims 10 anys una mitjana de 600.000 euros anuals en concepte de lloguer de l'Hospital de Sant Llàtzer per poder donar servei de llits residencials. Per tot plegat, reclamen al consistori que els cedeixi l'immoble sense cap cost per poder destinar els diners a contractar més personal i pal·liar així la manca de recursos. També exigeixen al Departament de Salut que no estalviï pressupost en jubilacions i acordi traspassar els recursos econòmics corresponents al consorci per poder substituir aquests professionals. A més, davant d'aquesta situació, els facultatius han anunciat que a partir del proper dilluns 22 de maig renunciaran a assistir a sessions clíniques i comissions i a fer formació per poder dedicar aquest temps a millorar l'atenció. Els metges del Consorci Sanitari de Terrassa demanen el suport explícit d'aquestes demandes al conjunt de la ciutadania, associacions de veïns, moviments socials i partits polítics.